El campanar més alt de tot Catalunya. Vull dir, som la colla que on van néixer els castells. Buah, que com millor, tio. Déu meu. Que no jugueu amb mi. Que no jugava amb mi. Molt bon dia a tothom. Avui hem viatjat fins a Tarragona, a una ciutat on els castells i els calçots són pura identitat. Segurament ja sabeu d'on estic parlant, oi? Benvinguts a Valls. Valls és el cap de comarca de l'Alt Camp i té coses tan interessants com el campanar més alt de Catalunya o el seu museu casteller. I també gent que s'estima molt Valls, com per exemple el nostre anfitrió d'aquest cap de setmana. Hola, Òscar. Estic molt content que estigueu aquí a Valls, el meu poble de tota la vida, i espero que us agradi. Ara que som davant de l'església, ens has d'ensenyar alguna cosa? Doncs anirem a veure la Verge de la Candela, que és la patrona de Valls, i s'ha de visitar. Doncs som-hi. Anem-hi. Doncs aquí tenim la Verge de la Candela, que és la patrona de Valls. En el seu dia va protegir el poble de les pestes i de més, i cada 10 anys celebrem les festes decenals per fer-li homenatge i honor, i la tenim aquí a l'església de Sant Joan. Doncs tenim la sort de visitar el campanar més alt de tot Catalunya. Doncs tenim el privilegi d'estar dalt del campanar més alt de tota Catalunya. 74 metres de campanar, que ens pensàvem que no podríem acabar pujant, però al final, per sort nostra, estem aquí dalt, disfrutant i gaudint de les diferents vistes que tenim de la ciutat i de la comarca. És veritat que des d'aquí es veuen 5 comarques diferents amb els seus 5 campanars? Doncs exacte, els campanars de Valls, més els del voltant, com que de Barberà, Baix Camp, Baix Penedès, Tarragonès L'Urgell? i l'Urgell. No, l'Urgell no, que es queda allà darrere, no arribem a veure. I l'Alt Camp, clar. Ja els hem dit de les 5 comarques i en Marcos farà una general i veureu. Doncs ja ho podem dir, hem estat a dalt del campanar més alt de tota Catalunya. I com sempre diem, els de Valls aixequem 3 vegades el cap per mirar cap al cel. Quan mirem els castells, quan mirem el nostre campanar i quan mengem calçots. Doncs mireu, som a un racó emblemàtic d'aquí Valls. Què té d'especial aquest racó? Doncs aquí tenim la cara del bandoler La Pera, del Joan Serra, un bandoler molt mític d'aquí de la zona, que es diu la llegenda que aquí el van esquarterar. El van matar a la plaça dels Quartels i van venir aquí i el van esquarterar, és a dir, el van estirar de tot arreu i ens encaput. Doncs als carrers i places de Valls s'hi fan diferents mercats. De fet, és un dels mercats més antics de tota Catalunya. Des del 1210... Pere d'Aragó va donar el permís de fer el mercat els dimecres. O sigui, té més de 800 anys aquest mercat. I bueno, trobem una sèrie de paradetes arreu del poble, del casc antic, i sempre amb molt bon gènere. De fet, molts dels carrers i places del poble tenen noms: plaça de l'Oli, plaça del Blat, Sí, carrer de les Verdures, he llegit, carrer de la Peixateria... amb referència a aquests mercats que es feien fa molts i molts anys. Doncs ara estem aquí davant del magatzem del vermut, una botiga especial que han portat cap aquí on han recuperat el vermut La Montseta, el vermut típic d'aquí Valls, i agafarem l'Isar, que és el responsable del xiringuito i que ens expliqui 4 cosetes de què té aquí i de la història de Montseta. Doncs Isaac, què hi trobarem a la teva botiga? Pues la nostra botiga, a veure, principalment el vermut, perquè a casa vam començar a fer vermut. Mon avi ja feia vermut, vam anar a passar generacions, i què va passar? Que em venia la gent a casa a buscar el vermut el diumenge a casa. Perquè quants vermuts hi ha aquí, aproximadament? Aquí a la botiga deu haver uns 250 o alguna cosa així, i a la web en tenim uns 350. Però bueno... I el vostre quin és? El Montseta, és aquest aquí, Montseta. mira. És Montseta, que és el diminutiu de Montse, que la meva àvia, que era la dona del meu avi, ell feia el vermut i la meva àvia tenia la seva marca, que era Montseta. Jo la vaig recuperar, la vaig ficar amb etiqueta i aquí va sortir. I aquí Valls això és una... Bueno, és el que més agrada, jo què sé. Que al final tu pots fer un producte, però si no agrada no es ven. I la gent repeteix i està molt... Què té el vermut de Valls que no té el de Reus? Que és bo, que és molt bo. Que és molt artesanal. Saps què passa? No, que és molt artesanal. Per exemple, nosaltres tenim unes produccions petites i podem controlar molt la base, el producte base, tot. O sigui, les herbes, cada any seleccionem molt bé les herbes. Cada vermut té una història, I cada vermut té una recepta, i això és el secret. No és d'on sigui, és què porta. Som a la plaça del Blat.
Quilòmetre zero, epicentre dels castells de Catalunya. Aquí és on passa l'acció. Aquí és la plaça mítica de Valls, la plaça del Blat, on es fan castells per Sant Joan, per Fira Agost, l'11 de setembre, i per la Diada de Santa Úrsula, que és la nostra diada principal. I aquell dia us recomano molt encaridament que vingueu a gaudir de l'essència del món casteller, de l'ambient, perquè aquí l'atenció aquests dies com Santa Úrsula es talla en ganivet. Us heu d'imaginar tot això, ple de gent, fins a dalt? Fins a dalt de tot, que no hi cap ni una agulla i Impressiona, impacta. impacta i, a més, els castells que es viuen i de la manera que es viuen en aquesta plaça no es viuen enlloc. I fa menys de 24 hores que nosaltres vam poder gaudir d'un assaig de la Colla Vella. Els xiquets de Valls. Estem al local de la Colla Vella Xiquets de Valls, la colla de gana del món casteller, i estic supercontent i encantat de que hagueu pogut venir a gaudir i a disfrutar i conèixer la Colla Vella. I ara, si us sembla bé, us portaré a ensenyar-vos una miqueta al local i espero que gaudiu d'aquest assaig general de la colla. Quanta gent sou, els xiquets de Valls, de la Colla Vella? A la Colla Vella. Hem de diferenciar les diferents colles de la ciutat. A la colla, en els dies especials, podem arribar a ser més de 700 o 800 persones. Dies com el concurs, en una diada normal podem estar entre les 300, 400 persones. I Santa Úrsula, que és el nostre dia important, doncs estem també sobre aquests números 600. Dies d'avui, d'assaig, quanta gent ve a assajar? Home, doncs avui jo crec que serà un gran assaig i estarem voltant de les 300... No, hem baixat i hi havia moltíssima Doncs gent. encara no ha de arribat. totes les edats, hi havia... Sí, això és el bo d'una colla castellera. Fa patxoca. Sí, que hi ha edats des de gent gran a nens petits i això, clar, dona molt caliu i al final una colla castellera no deixa de ser com una segona família. Quants anys fa que vens tu? Jo ja podríem dir, fa més de 25 anys que vinc a la colla, que tinc camisa des del 2002, perquè ja no podia ser... Abans costava molt que donessin la camisa, però fa més de 25 anys que vinc a la colla i... Les teves filles? També estan aquí, venen aquí a la colla, han sigut castelleres. De fet, la meva petita ha fet el 5 de 9 d'aixecadora, la meva gran ha sigut aixecadora de pilars de 5... Bueno, que tots tenim vincle amb la colla i elles, els seus avis i el seu tiet també han sigut de la colla, o sigui, són tercera generació, tenim bastant de vincle. La primera vegada que vaig gaudir del concurs en plenitud va ser l'any 2000, que vam aconseguir fer el nostre primer castell de 10, el 3 de 10, on anava a sota de tota la soca de tot. Encara no portava ni camisa de la colla i aquell any vam guanyar. I també el 2018, que va guanyar, aquí tenim el trofeig del primer classificat el 2018, que vam aconseguir, contra tot pronòstic, guanyar el concurs, que és l'últim que hem guanyat. Vinga, passa l'enxaneta. Vinga, teniu molt bé. Àlex, tu ets enxaneta? No, cotxeró. Què vol dir ser cotxador? El de sota de l'enxaneta. No fa posta allà dalt de tot? No, Fa molts anys que puges als castells? no tant. Quants anys fa, més o menys? Ho saps? Te'n recordes? Un, Un any només? 2, I si algun nen vol provar de fer castells algun dia, què li diries tu? que sí, Que vingui, que ho provi, sí, que li agradarà. sí, molt. Moltes gràcies. Gràcies. La Colla Vella sempre ha estat al davant de tot. Vull dir, som la colla on van néixer els castells, no? Està documentat que provenim d'una colla que en deien els nois dels castells. La seva continuació va ser el que ara és la Colla Vella. Diria que sempre hem estat la colla a imitar, a superar, no? Quan estem al davant tothom ens vol superar, quan estem allí tothom vol ser com nosaltres. Per exemple, amb els concursos, toco fusta, no? Sempre hem estat entre les 3 primeres colles al podi, vull dir que això no pot dir cap altra colla del món, vull dir que hem tingut una continuïtat i unes ganes d'estar presents sempre, que jo em penso que això també fa que sigui una mica l'enveja, no?, sana de les altres colles. Hola, què temes? Que guai arrencar el dia així. Sí, és que per què tinc amics? Una pujada gratis. Perquè te la podies estalviar, per allà. Fins a la meitat. He intentat portar-ho, però anem. Doncs l'Òscar també és creador de contingut. I sobre gravel. Què és el gravel? Gravel és una bicicleta, podríem dir, un 2x1. Una bicicleta que porta manillar de bicicleta carretera, amb rodes de mountain bike, amb el que pots anar per aquí i per allà sense cap problema, i és el que més m'agrada perquè així evito carreteres, em puc desplaçar per on jo vulgui i té un component d'aventura molt important també. Quin tipus de contingut fas? Jo sobretot faig contingut de bicicletes, però també a vegades m'agafa per coses del dia a dia, doncs, coses amb els adolescents o coses que em passen... Jo soc professor. Si hi ha aquells rifirrafes que a vegades tinc amb els alumnes, em donen per pensar algun tipus de contingut una miqueta divertit
i penjo aquestes coses al meu canal. I ho fas en català. En català 100%, perquè crec molt afèrrimament que si no creiem contingut en català, si no donem l'exemple a les noves generacions que venen per darrere, si no tenen referents, la nostra llengua se'n va a pique i ho hem d'evitar per totes. Doncs ja sabeu, si us agrada l'esport, si us agrada la bicicleta, a seguir-lo. Subscriveu-vos al meu canal. Us Team. team. Ja sortirà a la pantalla. Pam. Doncs ens has portat a dinar a un lloc que és tot un emblema de Valls. És un lloc que té la seva història. Era una antiga licorera on es feien destil·lats d'aiguardent. Correcte. Va tancar les portes el 2001 i va quedar no abandonat, però sense Desús. utilitzar, fins que van tornar a obrir i han fet un restaurant on menjarem bé. Menjareu molt bé, menjar de proximitat, casolà. Uau! Sense paraules. O sigui, és espectacular. Déu meu. L'altre us va demanar un lloc així reservat, que estigués bé, doncs no podíem fer qualsevol cosa. Doncs arrenquem amb unes croquetetes de xistorra. A veure quina sorpresa i què ens semblen. Doncs va. Uah! No és forta, de xistorra, o sigui, és suau Però té el regust. i el sabor. Està molt aconseguida. Gentilesa de la casa, aquest pop a la brasa amb torreznos i un cremós de pebrot de la Vera. A veure, Ojo això, que... que té bon gènere, es veu Té tela. farcit aquest tros d'això i fa. Gràcies. Mira, aquí tot l'allioli que és i el torrezno. Ara vaig a plorar molt fort. Locura. El pop més tendre que he provat en mi vida, sí, en sèrio. Estem a baix, no pot fallar, croqueta de Calçots. calçots. A veure com me'n sorprèn, Endavant. perquè això té també. Ja suco bé d'això. Xin. Animal. Amb el regustet aquest. Uah, però té gust a calçot, a la puta brasa. De la brasa, de la brasa. Que bo! Oh. Picanya de vaca vella. Pecorino i tòfona. 2 plats més, sisplau. Buah. Que com millor, tio. Déu meu. M'estic fent pols, Per plorar. Atenció, aquestes patates lico. Amb xoricet de cacaral i all i oli. Expectació màxima i a veure, té una mà pinta. Si segueix tot igual, vinga, va. A nivell Fem una està top, eh? Una miqueta d'aquí, mira. Una mica de Xoricet i el patata. xoriço es fa. Foda-li. Un all i oli. Uf, està molt carregada, Vale, bo. I a punt dolcet, és. El xoriço. Buah. Aquí tenim cigrons amb callos de bacallà, botifarra i piparres. I tiro, eh? Sí. Va, som-hi. Una mica Ui, però ja m'estic amb els dits, imagina't Sí, tu, espera. eh? Vull plorar. Sí o no? Vull plorar, Sí o no? espera. Estic tartar, amb el moll de l'os. Mira com estic ja de preparadíssim. Això és... Si tu lo d'ara fins ara ens ha sorprès, això... Ho tiraràs tot. És que anem cada vegada. No, que no anem... No, Mantenint el nivell, saps allò? Bum. Esclatarem, eh? Mireu aquest gerret, nanos. Jo vull veure què tal... Què tal les deslliça, no? Mira. Com a veure com llisca. Oh! Queda l'os suelto, tio. Aquí aquesta mica de patateta, tot ben acompanyat. Vale. Fem una cosa malament, aquí? Va cuinat de xup-xup de... Buah! Podria ser empalagós, no, que fes bola, no. Què va, tio? Ara venen 2 arrossets. El primer, de llamàntol. Buah! No hi ha promoció, eh? O sigui, estem menjant i No, estem no. flipant. O sigui, jo crec que és el lloc de moment on tot. No esponsoritza ni res, eh? És... Tot. Buah! Doncs acabem arrosset de secret ibèric amb rossinyorets, Frescos. piparres I el lloli. i allioli. Mullaré el pantaló, segur. D'agafar rossinyolet. Buah. Pues ara, va. Millor sense allioli, o sigui, Sí. un puntet d'allioli sí, però ja fot una Clar, cuidada. que ha agafat un tros molt gros. Doncs hem acabat, hem menjat com reis. Més que això. Jo feia temps que no menjava Jo res. feia molt de temps que no gaudia tant d'un àpat. Veureu que està recomanadíssim al canal. Si veniu per Valls, no dubteu, la licorera. O sigui, Sí. xapó, jo em trec el barret Encara tinc... i perquè no em puc treure una altra cosa, em trec el barret. Que això que els dents. Doncs no, ara estem aquí davant del Museu Casteller, que m'agradarà ensenyar-vos. Ahir vam estar veient a l'Hogar de la Colla Vella
i avui us ensenyarem una miqueta d'història i una miqueta del patrimoni de la nostra cultura popular. Això és el Museu Casteller de tota Catalunya. De tot el món casteller. Si hi ha coses a part De dels totes les xiquets... colles, hi ha camises de totes les colles, fotografies de totes les colles, i anem a veure els diferents muntatges i coses que hi ha aquí dintre, que està molt interessant. Primeres mans. Posa així. El rècord està en... 105, xaval. Però has d'agafar el ferro, aixecar el ferro. A tope, eh? Cap a dalt. Que flojo, tio. 64,02. Sí, com a molt, eh? Que he fet jo més, oi? Aquí. Aquí. Sí, però fes força, eh? Al tanto, al tanto. Ulu! Quina bèstia! 78,5. Sí o no? Sí. Que no jugueu amb mi. Que no jugava amb mi. Un pilar de nou. Sí. Sí. Soc jo. A mi el peu del pit és el mateix. Mira, aquí ben gros, eh? Què? Museu Casteller, poc se'n parla. Ara, una experiència immersiva de castells, 360. Algun dia anirem a veure el concurs de castells. Què us ha semblat el Museu Casteller? Molt bé, molt interactiu, molt guai. Si us agrada el món casteller, hi ha moltíssima informació. És un lloc per visitar i res, sorpresa... Bueno, sorpresa no, ja m'havien dit que surti una foto meva, que millor que despedir el Museu Casteller des d'aquí. Ja acomiadem aquest capítol des de l'epicentre del món casteller. Ens veiem a la propera. Fins una altra, trinxeraires!